les obres de construcció de l'escola Inés. Aquesta aprovació inicial és important per tal de donar compliment al conveni de col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, que properament portarem a signar a la Junta de Govern i que va destinat a poder construir l'obra difícil de l'escola des de Sitges. Ja sabem que l'escola que es porta des de fa 13 anys amb les instal·lacions provisionals, amb la Recons que fa 20 anys que es va començar, o més de 20 anys que es va començar a utilitzar amb altres equipaments. I per tant, vista la necessitat de poder construir aquesta escola definitivament, portem a declarar aquesta obra com d'especial interès per tal de poder complir amb els punts del conveni en què ens demanarem aquest punt, complir que les taxes de licio de l'import de construcció d'instal·lacions i obres pues, que és exempt, el 95%, doncs hem de declarar aquesta obra com d'especial interès. Nosaltres votarem a favor, com no pot ser d'altra manera, per demanar-li al regidor quin és el calendari en el qual ens trobem a la construcció de l'escola d'Inés. Moltes gràcies. Gràcies. Més intervencions? Senyor Bonico, i després senyor Carles. Bé, gràcies. Només comentar que votarem evidentment a favor perquè aquest ple s'ha debatut moltes vegades sobre què era d'especial interès per la vila. Això és d'especial interès per la vila i no forats de golf o altres coses que han passat per aquí. Gràcies. Només per dir dues coses. A veure, primer, perquè el Departament d'Ensenyament no ens ha agitat una línia d'ensenyament de les escoles que tenim, perquè aquesta s'iniciarà amb una sola línia, no? I vull dir, llavors sí, també, vull dir, és important que tinguem les tres línies d'ensenyament des d'inici fins a l'acabament, perquè hi havia una que es perdia. Llavors, doncs, res, doncs, felicitat que no ens hagin tret aquesta línia que quedava. Vale? Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mercè. Suposo que referia a l'escola Mariusó, la possibilitat de perdre una línia i que al final doncs, no s'ha perdut cap línia de P3 en tot el municipi. Moltes gràcies, senyor Mercè, pel comentari. Evidentment, recolzarem el dictamen. Sí que volíem saber, a part de les coses que hem sortit aquí sobre la taula, de quines són les novetats, que poden ser les novetats respecte a aquest tema, és el fet, no?, que van sortint qüestions per tal d'afavorir la construcció de l'escola. En altres plens han sortit altres temes i ara està sortint aquest. No hi ha manera de saber ben bé què és el que demanen, què és el que demanaran més i passar-ho tot de cop i a pel ple? Perquè darrerament van sortint coses, i entenc que es pot consultar i es pot saber què poden acabar demanant. Aquesta, una. L'altra, quina és la situació, ara que hi ha president i per tant si s'han començat a desenvolupar i quina és la situació o no respecte al conveni. I de l'altra, que ja sigui una part més d'humor, el titular del dictamen continua sent, malgrat la venca de la funció informativa, el fet d'una línia. No acabo d'entendre què té a veure que sigui d'una línia, perquè més és en la totalitat de l'escola. I per tant, amb tot. Per tant, no sé per què fa referència a una línia. Una qüestió absolutament prosaica. Però entenc que són les obres el que declarem d'especial interès. I per tant, que sigui d'una línia, no? M'explico, eh? Però en tot cas és per la consulta. Gràcies. Gràcies, però suposo que el tècnic ha redactat el dictamen. Sí. Afegit d'una línia, perquè l'escola serà, com vostè diu, tant serà el 51 de dues, tant quan el que respecta avui, que és la declaració d'especial interès per les obres. Senyor Carral, per contestar el que hem comentat els grups, sobretot a la decisió. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Batlle. Responent a la senyora Carla Arrulla, i també, en part, també el que estaré preguntant al senyor Cap, Vicente. El que és el conveni que hem de portar a signar, el que hem de signar amb la Generalitat, està l'acord de Junta de Govern ja està preparat i s'ha de treballar
a fiscalització i suposo que en un termini breu, no suposo que com a poc, dos o tres setmanes, es podrà passar per junta de govern. Una mica després el que s'haurà de fer signat i la Generalitat, que ja precisament amb aquest punt que hem portat ja els informàvem que la Generalitat ha sol·licitat la llicència d'obres, llavors la Generalitat el que farà és sol·licitar l'obra i els terminis que normalment es donen a l'administració pública és de preveure que cap a finals d'any, suposo que també no ho entenem nosaltres, però suposo que també a finals d'any es podrà començar a construir i el que sí que es començarà de forma immediata perquè ja s'ha signat un conveni amb l'empresa que ha de fer l'acondicionament dels carrers i de la rotonda on ha d'instal·lar l'escola. Això sí que es començarà a costar les obres d'aquesta rotonda i aquests carrers començaran a començar a una dosa. I respecte a la pregunta del senyor Lluís Marcer, això és un altre tema diferent, però un cop es va saber quines eren les intencions d'ensenyament, ens vam posar en contacte amb la delegació territorial d'ensenyament i es va solucionar i es va aconseguir que l'oferta de l'escolarització que hi havia hagut a Sitges no es modifiqués i tots els infants quedessin amb les solucions que s'havien demanat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Més intervencions, els grups? No? Doncs passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta. 21, unanimitat. Moltes gràcies. Salut.